De 1996. Qui som jo? Em demano com acabarà aquesta història. Ja fa anys que no la veig, però la noto dintre meu. I el dia que la tingui a prop, ho sabré. 21/7/1996. Redacció de català. Fa un temps tenia una amiga amb la que ho compartia tot. Entre nosaltres no hi havia secrets ni mentides. Al matís només frisàvem de veure'ns una a l'altra, però amb el temps les nostres diferències de cada cop es varen marcar més. Va arribar un punt en què no sabia res d'ella. I ara que ja és tard, me n'adono de que les diferències no guanyen a l'amistat. En aquell moment, una rara sensació va fer que deixessin d'escriure. ¡Eh, tu! ¡Me pides mi! ¡Yo també! Aquesta és una història que demostra clarament que les diferències no importen en una amistat. I si una persona està dins tu i tu dins ella, mai es separaran.